Després de la guerra va començar la repressió de Franco. En tot allò, les víctimes van ser els masovers. Ens tocava mantindre a 3 grups armats. Passeig de Florencio Pla de Seguer, la pastora. Si és Florencio perquè és pastora. Se preguntarán de qué vivían y cómo vivían. En los ous, los conillos, pollastres, aquí en estos marlos, se calzaba y se vestía tota la gent que seria a casa. Ell va sentir com bombardejaven la masia. Una de les primeres coses que va fer va ser anar al mas de la pastora i dir-li a la pastora: vine a tenir nosaltres perquè si no te pelaran. Si la pastora no se n'haguera anat aquell dia en los maquis, la pastora l'hagueren pelat. El que va ser és una víctima de la societat.